El 17 de maig es commemora a nivell internacional el Dia d'Internet i la Societat de la Informació. És el dia triat per donar a conèixer les possibilitats que ofereixen les noves tecnologies per millorar el nivell de vida dels pobles i dels ciutadans i ciutadanes. Entitats sense afany de lucre, universitats, administracions, xarxes de tot Catalunya organitzen diferents activitats per commemorar aquest dia. El director general de Telecomunicacions i Societat de la Informació, Carles Flameric, destaca alguns aspectes a tenir presents en el Dia Mundial d'Internet. Doncs les tecnologies d'informació i comunicació són molt importants com a motor per sortir de la crisi. Si nosaltres com a catalans el que volem és tenir un paper en el món, volem que el nostre territori tiri endavant amb l'economia, només tenim una sola sortida, que són les noves tecnologies. Les tecnologies, i està mal dit, són les noves tecnologies. Les tecnologies de la informació i la comunicació ens permeten, amb un capital més o menys limitat, que són importants, però són limitats que avui en dia tenim a Catalunya, amb la nostra intel·ligència, la nostra capacitat d'emprenedoria, agafar, crear empreses de nou format, situar-les a Catalunya, situar-les a treballar en tot el món i, per tant, generar ocupació. Tinguem present que el teixit industrial català bàsicament són pimes. En el cas de les tecnologies d'informació i comunicació, el 80% de les empreses tenen menys de 50 treballadors. I bàsicament és per aquí on es crea ocupació, ja que el nostre teixit és bàsicament pime. I per tant, les tecnologies aplicades no només a empreses TIC, sinó aplicades també a empreses no TIC, seran les que ens permetran generar més ocupació, generar més PIB, generar més riquesa i, per tant, quan més empreses hi hagin i més creixin, més ocupació es generarem. La xarxa Puntic de la Direcció General de Telecomunicacions i Societat de la Informació celebra el Dia Mundial d'Internet amb la campanya Temps de Puntic, una proposta virtual d'activitats per llançar un missatge optimista davant la situació de crisi econòmica. Doncs els Puntic tenen un paper molt important. Tenen un paper, sobretot, bàsicament el definiré d'inclusió, amb una paraula en general, inclusió. Inclusió territorial, perquè estan repartits per tot el territori, inclusió social, perquè a més permeten equilibrar les diverses capes de la ciutat catalana, a les capes més desafavorides de la població, inclusió laboral, gent que ha perdut la feina i que pot tornar a trobar un reenganxe a través dels Puntic amb noves recursos de formació i també gent que gràcies als Puntic poden generar la seva pròpia empresa i per tant ajudar els emprenedors a agafar un nou camí. Programes que estan fent des del SOC que són molt útils i molt necessaris, que s'aprofiten els Puntic per poder generar aquestes empreses i per poder donar nou sentit a gent que no té feina i que per tant genera noves habilitats per treballar, doncs és molt important en aquest camp. La xarxa Puntic apropa les TIC a la ciutadania i treballa per eliminar l'escletxa digital. Són referents territorials pel que fa a la societat del coneixement i espais integradors que potencien la dinamització comunitària i empresarial del territori. Entre les propostes destaquen tallers, jornades de portes obertes, conferències i taules rodones. Jo crec que en aquests moments el missatge més important és crear empresa i crear ocupació. No és casualitat que la Direcció General de Telecomunicacions i Societat de la Informació estigui en el Departament d'Empresa i Ocupació. Per tant, el missatge és recuperar l'esperit que ha tingut sempre Catalunya d'emprenedoria, d'esforç, de treball, de sacrifici. Són moments difícils i, per tant, el missatge és empreu les tecnologies per crear empresa, per buscar feina per la gent que no en té. Hi ha gent que té la sort de tenir-ne, però hi ha molta gent que no té aquesta sort. I per tant, el que ha de fer tota la gent que estigui en el món de les tecnologies és pensar com generar més ocupació i més empresa.